Hola, què tal? Com esteu? Bueno, com que ens han tancat la perruqueria, avui toca tenyir a la mama i us faré un tutorial de com tenyir a algú. No he tenyit mai a ningú. Utilitzarem el gel L'Oreal aconseguit al color castanyo 4 que vam comprar al Lidl l'altre dia. Escolta'm, tu no has de posar això obert a dintre de l'altre? Ah, vale. Pues que diu que puede explotar. Posa, mira. Cierre el frasco con el tapón aplicador y agite vigorosamente. Desenrosque la extremidad del frasco aplicador inmediatamente después de la mezcla para evitar que el producto explote y se produzcan proyecciones perjudiciales del producto. Doncs que ho faci el papa. De què? No, ara ho faig. Com que? Però no has de xarbotar, això. No, primer he posat la crema colorante. Doncs què dius que explotarà? I després, quan he posat la crema colorante de fer així, me poso els guants ja. O sí. Ai, merda, m'he trencat un guant. Ho dius en sèrio? I per què? Però en tenim aquí a casa, no? Oh, això de... És una Sí. mierda guante. Sí. Vés a buscar-li. Saben Saps on són? Sí. Sale mal, ja us ho dic ara. Acabem el vídeo ràpid. Vale. Violeta, tu vigila. No, tu no marxis. Papa, si m'emociono et tenyeixo, tu, Vols una revista? Ara posar això aquí. Vinga. Mezclar vigorosamente, és que no ho acabo d'entendre. Xarbotar. És molt fort? Vale. Sí. És que no ho havia vist mai vigorosament. Diu, mezclar vigorosamente és molt fort, diu. Tapa i el papa ja mezclarà. No! Què és el que s'ha de fer de seguida perquè no exploti? Destapar això després. Lluís, no mezclarà vigorosamente, ja t'ho dic jo. És així, no? Vigorosamente. Però una mica més i tot. Oh, dit que no surti el tap. No, no sortirà pas el tap. S'està posant calent? Ho dius en sèrio? Tu creus que ja està? Jo què sé, digue-li al papa que ho xarboti bé. Ben, jo crec que ja està vigoroso, Així és blanc, és... Sí, després se canvia. Ja està, no ha explotat. No, però sortirà. Pau, torna! Tanca't, obre. Posa't a fer-ho. Ai! S'ha de ficar en les raïces. Sí, ara has de fer una ratlla Sí, és el que estic fent. Bé, fer la raïs. amb la pinta, l'altra. Canvio i poso la És que tu no has vist tenyir ningú. Ja. Ella, has de començar de davant cap a darrere. Fent així. Clar! I ara he de fer així, no? De davant cap a darrere. No, l'has posat? Sí, l'estic posant molt. En tens molt, Una vegada hem fet totes les arrels i hem massatjat. Massatge. Hem fet un passatge a tot el cap perquè quedi repartit, esperem 20 minuts i després l'acabem de posar per la resta del cabell. Ara s'ha de deixar així, una vegada el tens tot, deixes 10 minuts més i després ja t'ho neteges amb el sabó que et dona anells i després et poses una mascareta que també te la dona anells. I després veurem el super resultat. Amics de YouTube, o sigui, ha quedat bé, ens pensàvem que quedaria molt fosc i no, realment s'assembla, o sigui, és més fosc que el cabell que té de normal, però bé, el tens molt llarg i ara, mama. Si vols la setmana que ve te'l tallo. I ja està, no? En plan, les raïces, ensenya les raïces. Bé, se ve bien. Bueno, ja està, això és tot per avui i... Antes i el después. Sí, faré antes i después. I renteu-vos les mans, amics. Adéu.